Les dades de l'atur del mes d'octubre, que és un mes tradicionalment negatiu perquè és un mes en el que augmenta l'atur després de la temporada estiuenca, doncs aquest mes és una dada positiva, doncs perquè l'atur disminueix en 510 persones i perquè augmenta el número de persones cotitzants a la Seguretat Social. I això doncs, és com a conseqüència de la reactivació de les activitats, sobretot en el sector del turisme i el sector serveis, doncs, que són els sectors que més ocupació estan creant, i això doncs, és gràcies a la lluita i el control de la pandèmia. Si comparem les dades amb la situació d'abans de la pandèmia, el febrer del 2020, doncs veiem que tenim 17.254 persones menys en situació d'atur i 58.937 persones més cotitzants a la Seguretat Social. Tot i això, cal alertar que tot i que Barcelona crea ocupació i té més persones cotitzants, a la resta de províncies l'atur augmenta i tant a Lleida com a Girona el número de persones cotitzants disminueix. Alertem també que encara avui tenim 40.472 persones que continuen en situació d'ERTO i que d'aquestes 14.752 ho estan des del primer dia de la pandèmia i que per tant tenim un número important, tot i la reducció de les persones cada mes que estan en situació d'ERTO, encara avui tenim un número important de persones que encara no han pogut retornar a la feina. Hem de denunciar que tot i aquestes dades positives del mercat de treball perquè disminueix el número de persones que estan en situació d'atur, aquesta disminució de l'atur i aquest augment del número de persones cotitzants a la Seguretat Social s'està fent mitjançant contractació precària. Temporal, amb baixos salaris, el 85% de la contractació és contractació temporal, de curta i de molt curta durada, i per tant el positiu de que el mercat de treball es recuperi té una contrapartida molt negativa, que és que hi ha moltes més persones en situació de precarietat al nostre mercat de treball i moltes més persones que, tot i tenir feina, no arriben a final de mes perquè tenen salaris de misèria. Per tant, cal canviar aquesta situació, cal que caminem d'una vegada per totes cap a un canvi de model productiu. Per això és absolutament necessari la derogació de les reformes laborals. No podem tenir un mercat que creï ocupació digna i un mercat de treball que sigui equilibrat amb la legislació laboral actual, i per tant continuem reivindicant la necessitat de la derogació de les reformes laborals. Reivindiquem que Catalunya tingui uns pressupostos que siguin suficients, que acabin amb totes les retallades que hem estat patint els últims anys, i reivindiquem també un sistema de polítiques actives doncs, que faci que aquestes persones que estan en situació d'atur estructural doncs, tinguin una oportunitat en el mercat de treball. Calen canvis substancials, calen modificacions legislatives, cal més pressupost i calen mesures doncs, per poder acabar amb aquesta situació de precarietat laboral que pateixen milers de treballadors i treballadores.